L'Associació Cultural Arxiu i Memòria de Mont-roig del Camp demana a l'equip de govern local que millori l'estat i el servei que ofereixen des de l'arxiu municipal. Segons l'entitat, l'Ajuntament de Mont-roig no està complint amb la llei d'arxius que marca com s'ha de conservar i quins serveis han d'oferir. La llei el que estableix és que els arxius dels municipis de més de 10.000 habitants estarien dintre del Servei d'Arxius de Catalunya, i el que seria el SAC. I el Servei d'Arxius de Catalunya estableix que aquests arxius han de tenir uns requisits tècnics: l'àrea de consulta, una àrea polivalent, una àrea de, no sé si de preservació, i una altra àrea, bàsicament. Tots aquests requisits, tot aquest equipament, Mont-roig no els compleix. A banda, critiquen que des de fa anys no es destinin partides del pressupost municipal a aquesta qüestió, posant en perill la bona conservació de l'arxiu i els drets dels ciutadans a poder accedir a la informació. No rep cap partida pressupostària. Llavors, ja em diràs tu, si tu tens una sèrie de papers que, per exemple, has de garantir que es preservin, bé, hauràs de destinar uns diners, no? Això ja, de base, no es compleix, el fet de que tu tens un servei d'arxiu i li destines zero recursos. Llavors, tu el tens condemnat a no existir. I aquí estem parlant de defensa de drets de persones, també, no? Que aquest és un altre, no? El que és la garantia de drets, no? Té a veure molt amb la transparència, el bon govern i, en definitiva, amb la democràcia, no? La queixa va arribar al plenari, on l'equip de govern defensa el bon estat en el qual es troben tant l'arxiu com les instal·lacions i afirmen que les millores arribaran, però que no són una prioritat. Ja es va dir que l'Ajuntament era conscient de la situació de l'arxiu, però que l'arxiu no està malament, sí que té algunes mancances que s'aniran solucionant amb el temps, i que dintre de les prioritats del que tenim, doncs en aquest moment no està la construcció i la ubicació d'un nou arxiu, que és com demanava la moció, i a més dintre de l'any 2023. L'associació també ha demanat reunir-se amb el Departament de Cultura per demanar responsabilitats.